el paper del president, és evident que en aquest cas és fonamental. Aquesta il·lusió que sí tenia ell, o aquest, no ho volia verbalitzar, però sí, jo crec que ell tenia al cap que l'equip algun dia podia fer aquest salt, jo crec que al final va filtrar a tot arreu i al final ens ho van creure. Per què? Perquè la persona que estava dalt de tot, al final ell sí que s'ho creia o somiava amb això. Per això jo crec que ell va ser aquesta persona tan important en tot aquest procés, no? És a dir, portar l'equip de segona B a primera divisió. Com va ser l'aposta per Luis César? Va ser una, jo crec que va ser una decisió cabdal en tota aquesta història. Sí, des del primer moment vaig veure clar que Luis tenia que ser el nostre entrenador, una persona valenta, amb màxima il·lusió, i que tenia clar que volia ser entrenador segon i que volia pujar a primera divisió, no? Perquè jo li vaig dir, escolta, quiero ir a primera, no? I ell tenia clar que... Ell va assumir aquest repte? Sí, sí, ell sabia que podíem pujar primera, no? Sí que t'he dit des de dins que no hi havia, no teníem aquella pressió a començament de temporada de dir l'objectiu és pujar primera, perquè no teníem, com deies tu, una plantilla de, millor que la resta, però jo crec que en aquell moment sí que ja vas veure en el dia a dia, quan tu dius baixes molt al vestidor, estàs amb l'equip, vas veure aquell canvi de mentalitat de l'equip de dir ara sí que tenim un objectiu marcat de dir i ara anem per allò. Va haver un moment que quan quedaven, jo diria que 10-12 jornades els jugadors es creien que podien pujar, i el Luis també, i tots els tenis que teníem veien que podien pujar, i veien que, home, que pujar a primera divisió era el màxim, i per la gent del Nàstic era el màxim, vull dir, portaven gairebé 60 anys sense estar a primera divisió. La vida també t'ha de fer feliç, també els records, no? I a vegades vius etapes que no són gaire bones, algunes etapes difícils, i t'has de recordar d'aquestes bones, no? I són les que a vegades te donen força per seguir. Clar, clar que sí. Jo a vegades me miro el vídeo de l'any aquell de l'ascens, hi ha un resumen molt xulo que es va fer, no? Un documental molt bo, i a vegades me'l miro, no? Perquè, ostres, tu, una cosa més estona. I aquests records, bueno, te fan viure quan tens moments baixos o quan tens a vegades dificultats, doncs, bueno, veus que has pogut aconseguir i que la gent va ser feliç, doncs, home, això és una satisfacció, no? Jo ja també estava al final de la meva carrera, ja sabia que no tornaria a tenir un moment com aquell, potser, i a més, com que saps que és tan difícil, ho valores molt més com que quan ets jove, i recordo que parlàvem amb el Lluís Codina, per exemple, i em va dir, és que jo vaig viure de la mateixa forma. Hi ha gent que veus el jove i la gent que té aquest caràcter d'exterioritzar-ho tot, però hi ha gent que ho vam viure d'una forma molt diferent. Jo no sé com ho vas viure tu, vas treure tot això? Però per mi va ser una diversió. Dic, escolta, jo hi he aconseguit el meu objectiu, vaig dir que en 5 anys pujaríem a segona, ho hem aconseguit en 4, i va ser ja el màxim dels màxims, no? Si nosaltres vam aconseguir una cosa important en aquella època, no? Que els nens de Tarragona i els nens petits de Tarragona tots eren del Barça o del Madrid. I tu saps, vull dir, jo recordo que portava els meus fills a l'escola o a la guarderia i els nens eren del Barça a Madrid, no? I els que eren del Nàstic eren una mica els estranys. I vam aconseguir que, a poc a poc, els nens de Tarragona fossin del Nàstic, no? I van vendre moltíssimes samarretes a nens, i els nens petits van saber el que era el Nàstic, eh? Perquè en aquells 2 anys, puja a segona, el 2004, puja a primera, i la gent es va fer del Nàstic, sobretot els nens petits, no? Perquè era important, no?, que els nens tinguessin l'orgull de portar la samarreta del Nàstic. Bueno, i de fet, un cop aconseguit aquell èxit, la següent temporada, primera edició, ja no vas continuar com a president. Potser és aquell dia que comentem de Jerez, aquell cap de setmana, no?, del partit de Jerez i la tornada, la Rua, l'Ajuntament, potser va ser el teu moment més àlgid, no?, com a president. Ja, evidentment, ha de ser aquell. El millor moment, aquell és el dia. Jo tinc 4 dies importants de la meva vida, no? I aquest és el cinquè, el dia que van néixer els meus 3 fills, el dia que em vaig casar amb la meva dona i, evidentment, el dia que vam pujar a Jerez, no? Aquests 5 dies són els més importants de la meva vida, no?